Anem a començar a fer aquest programa una mica més amè. Joan Miquel, crec que ens pots dir alguna cosa que ens motivarà al llarg d'aquest programa. Endavant. Molt bé, Júlia. Bé, jo crec que un dels exemples de la gamificació es pot fer en directe i llavors doncs, tots els oients ho podran practicar. I es tractaria d'un petit joc que estarà amagat dintre del programa. Un membre dels que estem ara aquí parlant té amagat una petita frase, el que seria un ou de Pasqua, que no tindrà res a veure amb el que estem parlant. La gent que ens està escoltant d'alguna manera podrà localitzar-ho i ens ho podrà fer arribar a través del Twitter del programa, que la Júlia em recordarà quin és. Exacte, o sigui, resumint, durant aquest programa d'avui teniu una hora per descobrir quin és l'ou de Pasqua que tenim amagat. Llavors hi ha dos objectius. El primer és descobrir què és això i segon, qui ho diu. I les vostres respostes ens han d'arribar a partir del Twitter o bé per correu, però millor pel Twitter, que és més directe, que és, com sempre us dic, @societat21e amb números. Així que, bueno, ja podem començar, no? Comencem amb el joc? Molt bé, el joc està en marxa. Repetiré noms, no us preocupeu, perquè no ho perdeu. Començo pel Joan Miquel un altre cop, tot i que ja li he dit, que ens expliqui una mica què fa ell exactament a la seva empresa. Ell és el director, el CEO, i jo crec que és interessant que ens expliquis què fas i cap a què vas dirigit, sobretot. Perfecte. Jo en aquest cas, en el món de la gamificació, també hi ha un punt de parèntesis, no? Nosaltres ens dediquem a lo que és la gamificació al món del màrqueting, que és un món que poder adaptat, poder de forma més propera tot el que és aquesta tendència que comentaves abans, Júlia. I bé, nosaltres el que hem fet és d'alguna manera acostar aquesta tecnologia a través d'una plataforma que es diu advertway.com. Llavors els professionals del màrqueting poden accedir i ells mateixos poden crear les seves pròpies campanyes, poden crear els seus propis jocs per tal que els seus usuaris, la seva comunitat, pugui jugar. Amb quin objectiu? Diferents tipus d'objectiu, des d'un punt de vista més de publicitat clàssica fins a un punt de motivar els usuaris a fer una sèrie de seleccions per fer un estudi de mercat, per incentivar el consum, per tenir més informació sobre els usuaris i per tant després poder-los fer ofertes més personalitzades. Tot el que serien els objectius són molt diversos, el que està clar i l'únic que ens demanen les marques moltes vegades és el fet que afecti a el que seria el que realment a ells els importa, no? Que és el tema de les ventes, el tema de la visibilitat de la marca i sobretot el món digital, no? Que és una cosa que si no hi ets sembla que no existeixis. O sigui, és tan dirigit a augmentar vendes com a difusió. Correcte. 100%. Perquè enfocat més, si ho parléssim, una mica més enfocat a recursos humans, que deies abans, processos de selecció, per exemple. En quin sentit? És a dir, la persona, suposo, no? que aniria bé que ho treballés per tu veure quines habilitats té aquella persona a l'hora de desencadenar un joc o un entrebanc, qualsevol cosa, no? Imagino? Correcte, és a dir, el joc pot, dintre del que seria una mateixa empresa, pot actuar una mica com a motivador, no? I un punt de competició, que sempre és bo que hi sigui, fa que la gent s'ho prengui poder més en sèrio, una activitat que poder seria més farragosa, ens faria més mandra. La gamificació fa això, no? Converteix algo que poder faria mandra en una cosa que està més bé, no? I d'aquesta manera, dintre d'empreses, per exemple, nosaltres, en el nostre cas, hem tingut exemples reals de el que serien events dintre empreses en els quals col·loca per exemple, una pantalla gegant i els diferents treballadors poden anar competint, per exemple, en un iPad i en directe poden anar veient una mica quin és el seu coneixement i una mica motivar-los a anar millorant i d'alguna manera interactuar.